Per tant, jo crec que estem fent coses i hi ha una cosa que sí que us vull dir i us vull agrair. Jo us vaig dir a primers de febrer o no primers de març que això estava molt malament i us vaig anunciar una situació econòmica i una dinàmica i política de concertació i de tarifes que va crear una certa estupefacció i que va generar una opinió que això era impossible. I jo vaig dir que això seria possible perquè confiava en vosaltres i perquè confiava en el sector. I jo crec que heu fet honor a aquesta confiança perquè a hores d'ara podem dir que tot el sector, el que vosaltres representeu, el que representa el Consorci i l'ICS, heu fet l'esforç i per primera vegada en molts anys, per no dir crec que l'única vegada, el pressupost de salut acabarà amb equilibri pressupostari. Tenim alguna entitat encara que hem de veure com acaba, però el conjunt del sistema acabarà amb equilibri pressupostari. Per tant, això és el que ens dona una força enorme de credibilitat en el sector i de confiança en el sector perquè ens puguem en sortir.